Durant la pandèmia, òbviament, quan ens van confinar, estàvem tancats a casa i em vaig emportar totes les coses per poder teletreballar. Cap al setembre em sembla que ja el cowork ens el van reobrir i ens permetien tornar a estar tots en allà, i llavors inicialment hi havia un cert neguit de com podia afectar el fet d'estar tanta gent en un espai tancat, però la veritat és que el vaig utilitzar i també el volum de gent no era res que em preocupés, i vaig estar força tranquil i l'he anat utilitzant fins ara. He seguit una rutina bastant semblant a la que tenia abans. Agafava el tren, em poso la meva música, el meu podcast, me l'escolto fins que arribo aquí i baixo del tren i res més.